Forcall s'ha adherit al programa Xarxa Salut de la Generalitat. Els municipis que en formen part es comprometen a desenvolupar accions de promoció de la salut i a posar en marxa el Pla de Salut de la Comunitat. Jornades, seminaris i tallers orientats a l'intercanvi d'experiències de promoció de salut es posen a l'abast dels municipis per a poder millorar la salut i la qualitat de vida de la població. A Ares, la gran nevada també ha afectat alguns espais culturals i turístics. Així, el Museu de la Cova del Castell ha patit importants filtracions. No obstant això, tots els recursos turístics tornen a estar oberts a la visita. També les pintures rupestres de la Cova Remigia. Gairebé tots els pobles de la nostra comarca disposen ja d'unitat de respir. Es tracta d'un servei d'atenció temporal diurna a persones majors que compta amb el suport de la Diputació perquè els ajuntaments puguen contractar personal encarregat de dinamitzar-lo i per equipar l'espai. Una de les darreres unitats de respir en posar-se en marxa ha estat la de Villores. Amb aquestes i amb altres notícies repassem l'actualitat dels ports. És divendres 7 de febrer. Comencem! Forcall s'ha integrat en la xarxa de salut de la Generalitat Valenciana amb el compromís d'aplicar el quart pla de salut que suposa, entre altres qüestions, promocionar hàbits de vida saludables. L'Ajuntament de Forcall i el Centre de Salut de la localitat han unit forces per aplegar al municipi ajudes de la xarxa salut. Aquestes ajudes estan destinades a impulsar iniciatives saludables per a la població. Amb aquestes ajudes ha decidit impulsar diverses propostes per als alumnes del CRA al voltant de l'alimentació saludable. Aquestes iniciatives compten amb una ajuda de 3.031 euros. Aquest any passat ens vam adherir al programa de xarxa salut de la Conselleria de Sanitat i bueno, des d'aquest programa hi sent unes ajudes que era la primera vegada que com a ajuntament demanàvem i ho van fer pues, bueno, una mica amb l'ajuda de persones del Centre de Salut de Forcall, que formen part de lo que és l'organització de xarxa salut dins de Forcall i també altres col·lectius que també formen part. Però en aquest cas, pues, bueno, parlant també en el Centre de Salut de Benicarró, que és de qui depenem per a fer aquest tipus d'activitats, vam decidir que demanaríem dos ajudes. En aquest cas, una que va ser dirigida per a fer activitats saludables, va si ha anat més dirigit per a, sobretot per als l'alumnat de primària i infantil, i van aconseguir aquí una ajuda de 3.031 euros que permet fer pues, cursos de lo que és el menjar saludable, cursos que s'han realitzat a través de nutricionistes o cursos que s'han fet també a través de cuiners que els han fet a xiquets pues, i conjuntament en l'AMPA pues, han fet cursos també de lo que seria pues, similar a un Masterchef Junior, per dir-ho d'alguna manera, no? Però que aprengueren pues, quin tipus de menjar és saludable. No? Per altra part, s'ha aconseguit una segona ajuda de 2.400 euros per activitats enfocades a col·lectius desfavorables. En aquest cas, s'ha decidit enfocar-ho cap a dones rurals. Li vam proposar a la gent d'igualtat de la Mancomunitat, des de l'Ajuntament de Forcall, li vam proposar que ens faiguéssim un programa de salut dirigit a col·lectius vulnerables. En aquest cas vam presentar un programa per a empoderament de la dona rural i vam rebre una ajuda de 2.400 euros que ha permès fer tota una sèrie d'activitats físiques, com puguen ser ioga i d'altre tipus, però bueno, sobretot orientat al ioga, que ha tingut molt d'èxit durant la seva realització ara a final d'any. I bueno, la veritat que ha sigut una tasca important la que ha fet la tècnica de la Mancomunitat dels Ports, no? Perquè hem sigut un dels pocs municipis també de la província als quals se'ls ha donat
aquesta ajuda per a col·lectius vulnerables i bueno, esperem pues, que en este també 2020 pues, tornem a poder demanar aquesta ajuda per en definitiva dinamitzar també d'alguna manera en lo que pugui ser tot ensenyament saludable, en lo físic, en lo que sigui el menjar, etc., pues, fer tota una sèrie d'activitats que en aquest cas enguany sí ja consensuarem en l'organisme que s'ha creat dins del poble per a fer aquest tipus, que ara fa pocs dies s'ha reunit, per a fer aquest tipus d'activitats, consensuarem en ells i veure per on ho enfoquem, per en definitiva pues, dinamitzar com dia pues, la vida cultural, social i d'activitats de Forcall també. Aquest és el primer any que Forcall participa en la xarxa Salut, enfocant-ho cap a iniciatives saludables per als veïns del poble. Després de quedar per dos cops deserta la subhasta dels aprofitaments dels montes de Vallivana de Morella i Bobalar d'Orteix, finalment s'ha pogut adjudicar al millor postor en una oferta sense preu mínim de sortida. L'Ajuntament de Morella ha adjudicat a l'oferta més quantiosa l'aprofitament forestal dels montes públics de Vallivana per l'extracció de trufes, la pícola també del monte de Vallivana i la pícola del monte Bobalar d'Orteix. Aquesta mesura d'assignar l'aprofitament forestal al millor postor s'ha pres després de que realitzaren les subhastes en dues ocasions i quedaren desertes, i a partir d'ara els assignants podran treballar aquests mons en un període de 5 anys. El regidor assumeix que el benefici econòmic de l'Ajuntament serà menor, però considera que el més important en aquest cas era que s'adjudicaren i algú podés aprofitar aquests mons. A partir d'ara, els beneficiaris tenen 5 anys per aprofitar la trufa i els recursos apícoles d'aquests tres mons públics que també veuen com, per exemple, les truferes salvatges van desapareixent amb el pas del temps i fan més difícil la seva extracció. La normalitat s'ha recuperat del tot a Ares després de la gran nevada. Alguns museus i monuments també es van veure afectats. No obstant això, ja s'han tornat a obrir tots a la visita. Un dels efectes del temporal de neu, quines marques encara es poden veure a la comarca dels Ports, es troba en el Museu de la Cova d'Ares. En aquest espai visitable es poden trobar trets de la història de la localitat, però des de la nevada el museu pateix els efectes d'unes filtracions considerables. Patís i patís en excés. La veritat és que esta última nevada ha sigut molt forta i la borrasca Glòria pues, ens ha portat molts problemes hacia el museu i de tal manera que això va provocar que el cap de setmana següent a la nevada, doncs tinguérem que tancar, perquè és que quan entres així literalment és que estava plovent i això impossibilitava que els turistes doncs, pogueren accedir. Ara en el pas dels dies pues, hem pogut solventar una miqueta aquestes humitats, però bueno, la veritat és que sempre que hi ha pluges torrencials o nevades d'aquest tipus patim bastant. Este és un problema que repetís també en pluges torrencials. En esta situació es pot prendre una sèrie de mesures destinades a protegir l'espai i els elements que el formen. Pues el protocol bàsicament és intentar maximitzar la potència dels deshumidificadors i a través de diferents instruments que tenim així per netejar el sòl, pues intentar esparcir lo que és tota la humitat per tal de que no es puga de que no es puguen produir problemes quan els turistes visiten la cova. Tot i això, Ares ja torna a ser visitable després de patir especialment els efectes de la neu. Al poble es poden veure monuments i indrets naturals, així com gaudir de la gastronomia. Ares oferten diverses activitats, ¿vale? El Museu de la Cova doncs l'obrim entre setmana i els caps de setmana tenim uns horaris establerts que són pel matí a les 11:30 i per la vesprada a les 3:30. ¿Vale? Així, una vegada entreu al museu podreu aprofundir per conèixer en gran mesura la història d'Ares, perquè hi ha diferents panells il·lustratius que expliquen molt bé les diferents etapes històriques de la localitat, des de quan van habitar els ibers, abans de Crist, des de l'any 5.000 al 3.000 abans de Crist, l'època musulmana, l'any 800 després de Crist, després la batalla d'Almansa, l'experiment Stuka, l'any 1938, vull dir que així vos podreu conèixer molt bé la història de la localitat. I a més també projectarem un documental d'uns 15 minuts en els quals podrem aprofundir encara més sobre la història de la localitat. Jo penso que és molt interessant i a la gent li pot agradar. Per tant, convidem a tot el món a que vingui així, al Museu de la Cova i a fer una visita
turística per el poble. La borrasca Glòria ja és història, però el seu pas encara es deixa notar en la vida dels veïns i veïnes de localitats dels Ports i l'Alt Maestrat. Villores ja disposa del servei d'unitat de respir. Es tracta d'una de les darreres localitats de la comarca en unir-se a aquest servei d'atenció a les persones majors, on els usuaris poden relacionar-se i gaudir de la companyia i de les diferents activitats. Villores compta amb una unitat de respir a la localitat on els més majors del poble poden anar i reunir-se, xerrar i participar de les activitats que se'ls proposa. A aquest espai acudeixen diàriament veïns de la localitat per tal de relacionar-se, treballar la memòria o simplement passar una bona estona. Bueno, pues esta unitat de respir vam començar a setembre i bueno, és un espai on la gent de Villores pot vindre a passar un rato entretengut, fem diferents activitats, estimulació cognitiva, fem manualitats, fem tallers de cuina, fem psicomotricitat. Així són entre 3 i 5 veïns els que habitualment es donen cita en aquesta unitat de respir, que realitza 5 dies per setmana. Els que van troben un espai on poden compartir temps amb amics i coneguts realitzant activitats diferents. Venim 2 hores al dia, 3 dies de vesprar i 2 dies pel matí. I solem ser de 3 a 5 persones. Jo penso que és molt beneficiós perquè bueno, pues és una manera de vindre a un lloc, de relacionar-se amb gent d'una manera diferent, encara que les que venen així entre elles ja se coneixen, però és una visió diferent i fer coses diferents que de normal a casa no fan. Els veïns aprecien el fet de tenir una raó per a sortir de casa i passar una bona estona, ja que el poble no troba moltes més opcions d'oci. Molt a gust i s'ho passem molt bé, perquè estem distretes, ens reunim així i passem la vespa molt bé, o el matí, o el que sigui. Si no, cada una està a casa i també estem bé, però estem millor així. Anem els dissabtes al bar, però després entre setmana no anem, perquè també de vespa està tancat perquè no hi ha molta gent al poble. I clar, anem els dissabtes al bar sol, entonces això molt va de meravella. Una altra cosa que es valora és la companyia i el realitzar activitats diferents que potser fins al moment no s'havien plantejat. Venim molt contentes. A més, tenim la Marta, que és molt simpàtica i estem molt bé. Així feu la xerreta i feu manualitats sí, o el que sigui, no? Sí, i hem escrit molt, eh? Nosaltres hem pegat a la lectura. I què tal? Què heu escrit? Què heu escrit? Contem. Ui, estem escrivint un llibre. Sí. Un llibre sí. Sobre...? Bueno, vas començar en un jove i ara va seguint i estem ara per Barcelona. Els veïns i veïnes de Villores poden apropar-se a la unitat de respir situada a l'hogar del jubilat per a passar bones estones en bona companyia. Palanques i Hortells celebren Sant Antoni. Tot Olella comença els amaniments. A Morella les jornades de la trufa continuen sent protagonistes i a Vilafranca se celebra l'acte commemoratiu de l'aniversari de la Carta Pobla. Àngela Beltrán té tota l'agenda per al cap de setmana. Bon dia, Àngela. Hola, Alba. Comencem el repàs de l'agenda per les activitats que hi ha programades a Morella. Divendres a les 8 de la vesprada, jornades de la trufa, show cooking amb el Mesón del Pastor i el celler agrícola Sant Josep a la llotja de l'Ajuntament. Diumenge a les 7, projecció de la pel·lícula La estratègia del pequinès al Teatre Municipal. A Vilafranca dissabte, acte de commemoració de la Carta Pobla. A les 12 del matí, lliurament de la Medalla de la Vila i del Premi Explorador Andrés a les sales gòtiques de l'Ajuntament. El Boixar celebrarà el 25è aniversari de la Casa Refugi El Boixar. A les 6 de la vesprada, documental Savis de l'Horta amb David Segarra. A les 7, concert acústic de Xavi Sarrià basat en el llibre El País de l'Olivera. A les 8 i mitja, sopar. Pel que fa a les activitats programades a la resta de municipis, giraran entorn a la festa de Sant Antoni. En el cas de Tot Olella, aprofitarà el cap de setmana per realitzar els últims preparatius. Ens ho explica el tinent d'alcalde de Tot Olella, Víctor Milian. Sí, ja este dissabte, dia 8 de febrer, comencem els preparatius de Sant Antoni. Bueno, els preparatius més oberts a tot el públic, claro, perquè els majorals, enguany tenim majorals per sort, 3 joves del poble que s'han fet l'ànim d'organitzar esta festa, que és una feina molt important, i han anat fa molts mesos preparant coses perquè tots puguem disfrutar. Però ja este pròxim dia 8 de febrer fem la feina de fer les coquetes, que després es repartiran durant la festa, i també se va a buscar el mallo al monte i se planta a la plaça.
Els majorals segur que estan encantats de recibir a tots els que siguen. Han preparat uns actes molt ben organitzats, molt ambiciosos, amb bones orquestes, bones discomòbils i com no la festa de la Santa Antonà, que és una de les més antigues, per no dir la més antiga de la comarca, la que mai s'ha deixat de fer, i per això és molt important que puguem seguir conservant-la, i per això necessitem que la gent li agrado, que la gent vingui, que la gent disfruto i que la gent col·labora. I continuem amb el Sant Antoni de Palanques. Tot i que la festa iniciava dijous amb l'elaboració de les coquetes, el gruix de les activitats arriba aquest cap de setmana. Divendres, a les 4 de la vesprada, elaboració dels embotits de la Matança. Dissabte a les 9 del matí, esmorzar guixida cap al monte. A les 12, muntada de la barraca. A les 2, dinar al forn dels col·laboradors. I a les 8 i mitja, bandeix del gall. A les 9, torrada de xorissos i llonganisses a la plaça. I a les 10, diablera i encesa de la foguera. Diumenge, a la 1, missa en honor a Sant Antoni Abat. I a les 2 i mitja, dinar popular al pavelló. I acabem amb Hortells, que celebra les seues festes majors en honor a Sant Blai i Sant Antoni. Divendres, a les 10 de la nit, cercavila a càrrec del grup de gaiteros de Morella. A les 11, encesa de la barraca, eixida de les botargues i repartiment de pastes, moscatell i aiguardent. A la plaça Major i, a continuació, ball amb duo musical. Dissabte, a les 11 del matí, cercavila a càrrec del grup de gaiteros de Morella, missa i processó. A les 12 i mitja, retaule i inauguració del consultori mèdic. En acabar, acte de la Creu de Santa Llúcia i, seguidament, Vidonor. De vesprada a les 5, tradicional oferta dels plats típics a la plaça Major. A les 6 i mitja, actuació de Carlos Viruete, mag i humorista i xocolatada. Diumenge, a les 12 del matí, cercavila a càrrec del grup de gaiteros de Morella, missa, processó i a la 1 i mitja, retaule i vidonor. Dilluns, a les 12, missa de difunts. I amb aquestes activitats tanquem l'agenda del cap de setmana. Gràcies, Àngela. El setmanari d'informació comarcal Notícies ix com cada divendres al carrer, destacant en portada la celebració dels Sant Antonis de Cintorres i Vallibona. Com a tema de la setmana, el començament de les 17es jornades de la Trufa de Morella, a més del recull d'informació de tota la setmana, com la reunió dels alcaldes amb el director general d'Urbanisme o les ajudes per pal·liar els efectes de la neu. En l'apartat Notícies de perfil, entrevista amb Noel Pascual, ramader morellà. En l'apartat esport, tots els resultats dels equips de la nostra comarca i la fulla del camp i la meteorologia completen la informació. Agenda esportiva completa per al cap de setmana amb alguns equips que recuperaran fins i tot alguns dels partits ajornats per la neu. Tots els detalls els comenta Joan Milian. Bon dia, Joan. Bon dia, Alba. Tots els equips de la comarca retornen a les competicions habituals d'este cap de setmana. En primera regional, el Morella Futbol Club es desplaçarà el diumenge a les 4 i mitja per disputar el partit contra els diversos, mentre que en segona regional el Vilafranca viatjarà fins ben lloc diumenge a les 5 menys quart. En futbol base, l'equip juvenil juga dissabte vesprada al Cerrito contra l'Orpesa, els cadets del Renomar diumenge a les 11 i mitja del matí a Alcalà i els infantils dissabte a les 10 i mitja al camp de Vinaròs. En categoria Levi, la formació A jugarà dissabte a les 11 menys quart contra el Sant Pedro, el B simultàniament contra el Torresport i el C dissabte a les 11 contra l'Orpesa. Tots ells fora de casa. Els benjamins jugaran dissabte a les 11 a Vilafranca contra el Fomento Castelló i els prebenjamins es desplaçaran dissabte a les 10 per jugar el seu partit contra el Peñíscola. I en l'agenda esportiva també parlarem de bàsquet aquest cap de setmana i molts dels partits programats seran al Centre Lluís Esportiu Jaume I. Les sèniors juguen a casa contra l'Alboraia dissabte a les 7 de la vesprada. Les juniors també, com a equip local, disputaran un encontre contra el Quart de Poblet diumenge a les 5 i les infantils també al Centre Lluís Esportiu Jaume I jugaran dissabte a les 12 contra el Paterna. I ja finalment l'equip benjamí mix viatjarà diumenge a les 11 fins Port de Sagunt. Vilafranca també es plenarà d'esport durant este cap de setmana. En front tenis, el Vilafranca jugarà a casa dissabte a les 4 de la vesprada contra el Jérica, mentre que el Vilafranca B ho farà fora contra el Betxí. I en futbol sala femení, les jugadores del Club Futbol Vilafranca tenen doble partit este cap de setmana per tal d'anar recuperant tots els ajornats durant aquestes setmanes. El primer d'ells contra el FM Castelló serà dissabte a les 5 i mitja de la vesprada i el segon diumenge a les 5 contra el Club Castelló de Futbol Sala, tots dos a Vilafranca. Gràcies, Joan.
I fins ací ja pleguem avui. Tornem en uns minuts en tota l'actualitat de la comarca. Altres canals per seguir pendents del que és notícia als ports són Esport Ràdio, Cadena Ser, el 89.0 i el portal web Comarques Nord. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut, sort i que tinguin un bon cap de setmana. Este dijous els termòmetres deixaven a Morella una màxima d'11,2 graus i mínima de 3,2 graus la passada matinada. Vilafranca enregistrava una màxima de 8,8 graus i una mínima la matinada de dijous a divendres de 0,5 graus. A Cinctorres, temperatura màxima d'11,9 graus i mínima la passada matinada de 0,7 graus. A Portell, temperatura màxima d'11,6 graus i mínima de 1,4 graus. Al municipi de Vallibona, temperatura màxima de 13,2 graus i mínima de 2,1 graus. Mentre que a la Pobla de Benifassà, Coratxà, la temperatura màxima marcava 7,9 graus i la mínima d'aquesta matinada s'ha quedat en 0,8 graus. Per dissabte, jornada de cel despejat amb intervals nuvolosos, temperatures mínimes que es mantindran i màximes que experimentaran un lleuger ascens, vents fluixos del noroest. Diumenge, poc nuvolós amb temperatures màximes que seguiran augmentant i que seguiran per al començament de setmana.